Benvinguts a Bicultura. Estem puntuals una setmana més a la nostra cita en la que anem repassant els diferents festivals culturals que tenen lloc a la ciutat de Barcelona. Propostes que ja ens acosten al mes de juliol, com el Grec o el Cruïlla Barcelona. Centrant-nos en el Cruïlla, repassarem la música dels Catarres. I del Festival Grec veurem diferents propostes de teatre, música, dansa, tot això a continuació a Bicultura. Coneixerem Utopies, una proposta teatral per al Grec que representa conjuntament a les ciutats de Montpellier i Berlín per explicar en primera persona com veuen els joves en el marc de l'actual crisi l'Europa de demà. I també L'Accident, una comèdia filosòfica sobre l'existència humana i les creences després de la mort, de la mà de Carme Caner i la col·laboració de Rosa Maria Sardà. I repassant el programa del Grec també ens acostem a l'ADN de l'ànima. La dansa fusió de hip-hop i flamenc ens transporta a sentir emocions, i és que el sentit de la vida és sentir. El Grec també ens porta un espectacle 50% teatre, 50% musical, El somni d'una nit d'estiu, el repàs de l'obra de Shakespeare per als més petits de la casa. I el festival musical del mes de juliol, el Cruïlla Barcelona, visita el Bicultura. La cita per al primer cap de setmana de juliol la formen grups musicals de tots els estils, des de Snoop Dogg als Catarres. Tot això ara a Bicultura. Ens porta moltes coses. El Grec aquest any són pràcticament 79 espectacles que podem veure en diversos espais, però sobretot els podrem veure als espais de la muntanya de Montjuïc, el Grec, el Lliure, el Mercat de les Flors, però també hi ha el Romeo, el Poligrama, la Sala Beckett, molts espais destinats al mini-grec, el que serà la programació infantil del Grec. I a partir d'aquí, què hi podem veure? Doncs mira, hi podem veure grans espectacles internacionals, tant de teatre, de dansa, com de circ, com de música, i sobretot també moltes coproduccions que el Grec fa amb les companyies d'aquí. Soc Victòria Spunberg, autora d'una part del projecte Utopies que es presenta dins aquest Festival Grec 2013. Utopies és una trobada entre tres ciutats, Barcelona, Montpellier i Berlín, amb un tema comú, que és la joventut, el futur i Europa. La joventut contextualitzada en un marc europeu. Per això s'han ajuntat tres directors. La directora d'aquí és la Glòria Balanyà, i tres autores, una de Montpellier, una de Berlín i de Barcelona soc jo. Llavors hem escrit tres textos que seran interpretats per joves actors d'aquestes tres ciutats i que seran dits en els tres idiomes. Serà una combinació de cultures i d'idiomes per interpretar aquests tres textos que es presenten en el Grec en forma de trilogia. Qui ho ha produït aquí a Barcelona, a banda del Festival Grec, és l'Escola Òlia, que és qui ha estat motor d'aquest projecte. Jo crec que té a veure que la crisi travessa l'obra, evidentment perquè a tots ens afecta i és un tema que forma part del present i de l'imaginari col·lectiu, és a dir que però sí que això amb la directora, amb la Glòria Balanyà, li vam donar moltes voltes, perquè a l'hora de parlar de joves i del futur, diguéssim, la primera idea, la idea fàcil, era parlar de la manca de futur. Però nosaltres volíem donar-li la volta i plantejar la manca de futur, en principi, en uns joves on el futur hauria d'estar absolutament assegurat. Jo crec que la crisi no és només prosaica, pràctica, és una crisi també de valors i espiritual, i això afecta a qualsevol persona. Bé, doncs som Ramon Jiménez i Mudit Grau, ell músic i jo coreògrafa, i estem a punt d'estrenar l'espectacle L'ADN de l'ànima en el marc del Teatre Grec de Barcelona els dies 6 i 7 de juliol. L'ADN una mica és aquest resultat. El Ramon tenia aquesta idea una mica de treballar amb la genètica de l'alma o l'essència de l'ànima i desenvolupar a partir d'aquesta idea tot un espectacle,
i ens hi vàrem posar i el que hem fet ha sigut, doncs, tant amb les nostres pròpies claus, la meva a nivell coreogràfic, la seva a nivell musical, el resultat d'aquest espectacle, que d'alguna forma acaba sent molt el que treballem coreogràficament. Jo ja venia del món del flamenc i del hip-hop, de fer fusions i de fer mescles, i ell, per la seva banda, era algo que també era la seva línia de treball. Per això, d'alguna forma, va ser com un enamorament artístic, no?, el que vam tenir. Doncs hi ha 6 músics, dels músics potser després el Ramon t'ho explicarà millor que jo, i hi ha 8 ballarins. Els 8 ballarins hi ha 4 ballarins de hip-hop i 4 ballarines de flamenc. Són ballarins amb una formació molt completa, perquè no és un flamenc a l'ús, és un flamenc molt més obert, són ballarines que porten molts anys treballant també amb mi, hem passat per moltes formes diferents de treball, del contemporani, del clàssic, també ja han treballat amb gent de hip-hop, i els hip-hoperos una mica també els hi passa el mateix, no? Llavors, a partir d'aquí hi ha un registre també molt teatral, és un espectacle, jo crec, sobretot molt fresc. Yo creo que esto es un primer paso para nosotros, que es como una primera piedrita y de ahí seguro que saldrán más cosas, pero a nosotros nos venía muy bien para ponernos las pilas y en un marco como el Grec, pues el hecho de, sobre todo, encontrar bajo diferentes códigos, tanto musicales como a nivel de expresión de danza, ¿no? Nos da muchísimos recursos, tanto a nivel gráfico como incluso a nivel musical, de poder encontrar esas analogías entre, por ejemplo, pues una bulería y el funky, que transmite una energía muy concreta, o una soleá y el thrash metal. Es decir, que teníamos en el alcance como muchísimos códigos musicales y muchísimos códigos a nivel de danza que nos hacían muy fácil expresar algo quizás tan entre comillas, complicado como pueden ser las emociones de una forma verdadera, ¿no? Elegimos primero pues, un marco de X emociones y a partir de ahí fuimos de alguna forma contrastando, si no fueran todas, pero sí que es cierto que hacer como un touch, ¿no? O sea, como hacer como un poquito de, bueno, vamos a tocar lo básico y en algunos de ellos incluso pues, hemos cogido y nos hemos expresado un poquito más, ¿no? Vamos a coger y vamos a ver si somos capaces de explicar el ADN del alma con los recursos que tenemos, ¿no? ¡Nos queremos! ¡A todos mucho! Hola, soc la Carme Caner i soc la directora i la dramaturga de l'Accident, que estarà al Grec del 4 al 7 de juliol. L'Accident és una dramatúrgia inèdita que he fet jo, però que és un homenatge a l'Albert Camus, el filòsof i dramaturg francès, que aquest any fa el centenari del seu naixement. I llavors el que té és que dins del mateix espectacle hi ha adaptacions de fragments d'obres de l'Albert per explicar el que és el seu pensament i la seva filosofia, i està tractada amb un to de comèdia, cosa que és potser el més sorprenent de l'espectacle, perquè Albert Camus tothom sempre l'ha tractat des d'una posició molt seriosa i molt... En canvi, nosaltres intentem donar-li una mica la volta, no? I buscar-li la vitalitat i la humanitat del personatge. Seria com el Hitchcock, no? Que allà amb los pájaros que mata la protagonista. Nosaltres el matem en el segon de l'espectacle. El que passa que també, llavors es descobrirà què passa, però diguéssim que sí que jo tenia ganes de partir d'una veritat de la seva vida i llavors a partir d'aquí fer-ne una invenció. I el que vaig agafar l'anècdota va ser l'anècdota que va morir en un absurd accident de cotxe, ell que tota la vida estava parlant de l'absurditat de l'existència humana. Mira, sobre l'escenari veurem d'entrada 4 actors estupendos, que estan molt bé, que són el Jacob Torres i la Nies Jaume, la Tilda Espluga i el Xavi Ripoll,
I llavors això, veurem una comèdia filosòfica, no? Tindrem una part molt del discurs d'ell, però portat d'una manera molt teatral, molt teatralitzat tot. Home, per nosaltres estar al Grec és una oportunitat fantàstica, a part que en aquest moment que tot està tan fumut i que no hi ha una passeta, doncs és tenir un productor solvent, que això ajuda molt a tirar i posar en peu l'espectacle, no? I clar, i evidentment tot el que té a veure amb poder-se acollir a dins un festival de tant prestigi, a un lloc on tens molt de guanyat i molt de solucionat, no? Et treu molta feina a sobre i sobretot agrair-li al Ramon que hagi apostat per nosaltres. I d'alguna manera, quan algú veu que el seu projecte li interessa a gent així, doncs també t'agafa allò un puntet de dir, bueno, alguna hi haurà, alguna cosa hi haurà, no? Si més no d'entrada, que serveixi perquè els haguem convençut. Soc la Mariona Campos i estic amb l'espectacle Un somni d'una nit d'estiu de William Shakespeare al Festival Minigrec Barcelona del 4 al 21 de juliol al Regina. El somni d'una nit d'estiu és una de les peces més enjogassades de William Shakespeare i amb la companyia La Trepa, que és la resident de la casa i de fet són tots els que portem ja 25 anys treballant al Regina, ja farà un temps vam decidir d'adaptar-la per als més petits de la casa. Bé, no gaire petits, més o menys de 5-6 anys en amunt, perquè si no es poden perdre bastant. Com que ja quadra una mica, és estiu, fa calor, tot és un somni, vam decidir de presentar-la al Festival Minigrec que aquest any començava, l'han acceptat. Home, realment és molt maca, que era molt lleig que ho digui jo, però és molt maca. És la història d'uns atenesos que estan preparant les celebracions del duc d'Atenes, Teseu, i la seva esposa, i just en aquella nit abans de la preparació de les noces i la celebració del dia següent passen tot d'embolics i desembolics just a les afores d'Atenes, al bosc. I també dintre el bosc trobem els personatges del món mitològic, les fades i els follets, que justament aquells dies estan una mica amb mala maror, perquè el rei del bosc, l'Oberon, i la reina de les fades, Titània, que són marit i muller, també es barallen. I s'ajunten tota la combinació de real i màgic, tot en una sola nit, i diguéssim que el desencadenant de tots els embolics és en Puck, un follet molt entremaliat, que s'avorreix molt i que es dedica a liar la parda entre els humans i els éssers màgics. Apropar Shakespeare als nens és interessant, perquè no té per què ser una obra de nens ja, perquè si vulguem dir una obra per tontitos. És una reducció de somni. Traiem tot el que serien grans monòlegs, escenes descriptives, i el deixem reduït a el que seria l'esquelet molt ben posat, amb cançons, perquè també s'animen i és així musical. I de fet hi ha fragments per tots. Els petits més petits de la casa es poden enganxar amb les fades, els més grandets trobaran el tema dels enamorats un enganxe i els grans s'ho passaran genial amb els artesans d'Atenes i totes les seves bogeries. Nosaltres l'hem tirat més cap al musical, cantem, els actors cantem, ballem i de fet les escenes parlades s'intercalen amb les cantades i entre una mica ho expliquem tot. Si no ho cantem, ho parlem. Ho intentem, és a dir, no només des del punt de vista de la logística, pel que fa que molts d'aquests festivals s'utilitzen l'espai públic, des de places o avingudes o carrers. Intentem donar suport, lògicament també suport econòmic, suport institucional en el sentit que sempre que se'ns demana, tant l'alcalde com jo mateix, estem a disposició de l'organització del festival per ajudar-los en la promoció, i també intentem obrir-los a nous públics. Sabem que el futur dels festivals passa perquè la gent més jove, a mesura que vagi creixent, consideri normal poder assistir a concerts, poder assistir a espectacles, ja siguin en directe, etc., o a l'aire lliure o en recintes tancats. Per tant, intentem desenvolupar una acció també de promoció internacional de la imatge i de la marca de Barcelona com una ciutat creativa, com una ciutat que estima la música i la cultura. El que nosaltres apostem és per una ciutat en què la cultura, el coneixement, la creativitat i també la innovació siguin un dels eixos. Nosaltres per què volem ser coneguts internacionalment? Volem ser coneguts perquè hi fa molt bon temps, efectivament. Volem ser coneguts perquè tenim un equip de futbol magnífic, efectivament. Volem ser coneguts perquè tenim un riquíssim patrimoni arquitectònic i històric, evidentment, però també volem ser coneguts per allò que hi passa avui, per la creativitat que hi passa avui.
I jo no sé si això es diu cultura de la felicitat, però és cert que a tots ens passa que quan estem de vacances les ciutats sempre ens semblen magnífiques i extraordinàries, no? Molt més magnífica i extraordinària que la nostra del dia a dia, no? Però si aconseguim que tota la gent que ve aquí es quedi amb ganes de repetir, i si aconseguim que la gent que ve aquí a Barcelona, després quan torna als seus països, és un activista a favor de Barcelona, crec que haurem guanyat molt. When I was a young boy, I was living for the moment, the world was wide open, I had every choice. With so many choices, I just didn't know what to do now. All I'd say is forget it when you tell me I regret it, let it be what it is, cause it's so easy to say. I knew yesterday what I know today, well, I'll be tomorrow. Well, then be so sad away, do whatever it takes, cause it's time gonna borrow. I got one life, one life, one life, and I'm gonna live it. I got one life, one life, one life, and I'm gonna live it right. My daddy sat me down. Hola, sóc en Jordi Herreruela, el director del Festival Cruïlla Barcelona. El Cruïlla Barcelona és un festival de música que es realitza el 5 i 6 de juliol al Parc del Fòrum i és un festival dedicat als amants de la bona música, de la música de qualitat, sense prejudicis ni d'estils ni de tipus de música. És un festival heterogeni, obert a tothom. Diria que especialment obert a aquella gent que no acostuma a anar a festivals i que li agrada gaudir de bons concerts. Tenim caps de cartell com Snoop Dogg, com Rufus Wainwright, com Suede, com Cat Power, com James Morrison, com Wyclef Jean, però també es podran veure propostes per descobrir, potser no tan conegudes, però que tenen una alta qualitat, com Trombone Shorty, com Billy Bragg, com Stan Steele, com Goran Bregovic, com Morshiva. Hi haurà per tots els gustos i per tots els públics. Jo crec que és un festival heterogeni. Des de fa molts anys els festivals de Barcelona i en general els de tot l'estat espanyol representen molt bé una sola escena musical. Indie, electrònica, jazz, flamenc. Nosaltres pensem que la gent escolta cada cop més música i de més tipus diferents. La gent porta en el seu iPod una cantant folk americana i un hip-hopero, un cantant de reggae i música balcànica. Porta una mica de tot i segons l'estat d'ànim que té, segons el moment del dia, escolta una música o escolta l'altra. I fem el festival enfocat a això. Ens sembla que les tribus urbanes, considerar-se hip-hopero o rockero, forma part del segle passat. Jo crec que està ben dimensionat. Em sembla que de cara a l'estiu hi ha 3 festivals musicals grans. El Sonar i el Primavera estan molt consolidats i són una referència internacional i el Cruïlla complementa totalment aquesta oferta. Són 3 festivals que no són competència, que són complementaris, que tenen perfils de públic musical, de formes de fer diferent i em sembla que trobem el Primavera al maig, trobem el Sonar al juny i ara el Cruïlla al juliol, amb la qual cada mes trobem un gran festival a la ciutat de Barcelona. Sí, el festival ha evolucionat molt. De fet, som un festival relativament jove a Barcelona. Veníem d'una experiència a Mataró, on fèiem un festival diferent. Era un festival d'un mes, amb 17-18 nits, amb diferents temàtiques musicals, però la ciutat
ens va quedar una mica petita, vam pensar que el pas natural era venir cap a Barcelona i aquesta és només la quarta edició que ens hem centrat a Barcelona en un format de cap de setmana, amb 4 escenaris, funcionant simultàniament, tot i que una de les característiques del festival és que es poden veure tots els caps de cartell, que els artistes actuen 75-90 minuts, que els desplaçaments entre escenaris són curts. Ens sembla que és un festival amable, on la gent pot venir a gaudir sense estressar-se molt amb els desplaçaments, sense fer grans desplaçaments, pot veure gairebé un concert sencer de cada artista. Ens sembla que és un altre format de festival que té més a veure amb els temps que vivim, que no aquests grans festivals que segurament són una herència d'un model de festival generat fa 10 o 15 anys. Tota la informació i que tothom que vulgui consultar el programa, comprar les entrades, la forma fàcil de fer-ho és a través de la web, que és www.cruïllabarcelona.com. Still I am, tighter than the pants on where I am. Back though back, still I had a pound in my backpack. Next to where the swish is at, smoking presidential. Got some bubba, I give you that. Need it for my cataracts. L'olor de cafè dels matins quan em llevo amb tu. Els plats del sopar que ningú té el valor de rentar. I penso en tu a cada moment des que el sol treu el cap pel Tagamanent i va... Hola, som els Catarres i estem el dia 6 de juliol al Festival Cruïlla i toquem a 2:45 de la tarda. En el Cruïlla presentarem el nostre segon disc, que es diu Postals, i és un directe, pel qui ens hagi vist l'any passat, és un directe molt més potent, incorporem banda, bateria, som 6 músics a l'escenari, confetis, molta festa i és el que intentem transmetre, no? La idea del disc és optimista i molt alegre i és el que volem plasmar en el directe. Fer-me dubtar que vull estar amb tu, jo vull estar amb tu, vull estar amb tu, jo vull estar amb tu. El disc es diu Postals perquè vam fer una selecció de totes les idees que teníem per cançons i vam escollir les que eren més optimistes, més positives, més bonrolleres i també vam veure al final que parlaven de molts llocs geogràfics, no? Llavors d'aquí ve el títol, de que una postal és un element que envies des d'algun lloc on tu estàs de vacances i estàs en un estat de bon rotllo o de tranquil·litat, no? I ens queia perfecte el títol aquest. Són tan espectaculars, ningú podrà fer-me dubtar que vull estar amb tu. Bueno, com molta gent sap, els Catarres va començar com un trio molt estàtic a l'escenari. Jo tocava el bombo i l'acordeó, l'Eric tocava la guitarra sentat amb un tamboret i la Roser el contrabaix, però ja a la que va començar a venir molta gent als concerts ens va quedar una mica manco aquest projecte, no? Perquè de cop trobàvem camps de futbol amb 5.000 persones i nosaltres 3 allà sentats, era com una mica raro, i ens posaven sempre a altes hores de la nit, no? O sigui que ja ens volien fer com que féssim festa. I vam decidir a partir de l'any passat, i en aquest ho mantenim i ho hem ampliat més, incorporar banda i estar drets a l'escenari, ballar molt i fer molta festa. Algunes cançons que són més tranquil·les en el disc inclús les hem potenciat més i són més festives. Per nosaltres la música ha de ser esbarjo i que toqui sentiments però des del bon rotllo, no? I és el que intentem als concerts. Doncs ara mateix estem totalment volcats en la gira, que tot just estem començant ara, com qui pot dir, i bé, tenim tot l'estiu ple de concerts i estem amb això, no? Ensajant sobretot molt i fent els concerts. I també ara estem preparant per un altre costat, entre les estones lliures que tenim, doncs estem preparant un parell de videoclips nous que traurem probablement cap a finals de juliol, un que sortirà a principis i un que sortirà a finals de juliol. I amb això estem ara. Llavors ja, quan acabi l'estiu, veurem el que ens toca.
Jo que sempre he defensat els productes de la terra, ara m'he enamorat d'una Johnny de Castefa. Oh, Jennifer, em tunejaré el cotxe per tu. Oh, Jennifer, anirem a Pont Aeri els dos junts i lluitarem pel nostre amor prohibit. Oh, Jennifer. La cançó de Jennifer també va sortir per passar-ho bé un dia i és una cançó que ens agrada a nosaltres. No és una cançó que la planegéssim perquè tingués un cert èxit, va sortir i va tenir molt èxit. Llavors nosaltres no ens hem plantejat la idea de tornar a fer una altra Jennifer ni seguir per aquest camí, simplement hem fet la música que volíem fer i hem ampliat la banda segons el que ens venia de gust fer a nosaltres, no? Perquè vam dir, ostres, ja que tenim aquest èxit anem a aprofitar-lo i anem a passar-ho bé de veritat, no? I això és el que hem anat fent, no? Hem fet les cançons que ens venien de gust fer sempre i encara ho fem. I si tenen èxit aquestes suposo que també és perquè són honestes, no? I no intenten emular una fórmula d'alguna forma, no? Els ulls se t'il·luminen com les nits de París, 1000 tambors de guerra que desperten dins el pit i de sobte te n'adones que tu també tens dret a ser feliç. Si aturem tots els rellotges i estirem fins l'infinit, aquest breu moment de pausa entre rutines i neguits, si oblidem el que s'espera de nosaltres i fem cas al que sentim. Queda't amb mi aquesta nit, perseguirem l'albada fins a Rússia i més enllà, creuant el mar. Et despertaré a Tòquio amb un petó bola del nas. Sí! Si és un càstig o és un premi encara està per decidir. A vegades val la pena arriscar-se a patir. Tota nit de borratxera deixa pas a la ressaca pel matí. I digue'm qui és el jutge dels amors i dels instints. Potser tots som culpables d'ignorar el que portem dins, però en algun lloc, en algun moment, haurem de començar a escriure el destí. Queda't amb mi aquesta nit, perseguirem l'albada fins a Rússia i més enllà, creuant el mar. Et despertaré a Tòquio amb un petó bola del nas. Ets el deliri més gran. El pols que ens fa moure endavant. Queda't amb mi aquesta nit, perseguirem l'albada fins a Rússia i més enllà, creuant el mar. Et despertaré a Tòquio amb un petó bola del nas. Sí, tio, l'última part. Hòstia, l'he cagat molt ara amb l'última nota, tio, no? Sí? Però sí és el que he fet. No vull saber.
Doncs fins aquí els continguts del Bicultura d'avui. Seguiu-nos a través de Twitter a BCulturaBSN, on ens podeu proposar més continguts i on podeu seguir també tots els espectacles que anirem tractant. Sobretot ens centrarem les properes edicions en el Festival Grec de Barcelona, el festival per excel·lència del mes de juliol, que ens porta teatre, dansa, circ i un munt d'espectacles que no us podeu perdre. Nosaltres tornem puntualment el dijous a les 10:10 aquí també des de la Fabra i Coats, la fàbrica de creació de Barcelona.